Vas a estar calladito, ¿vale? Y juicioso, si no te vas a... Aquí tranquilito, si vas a... Falten un parell de persones, sí que ja preveiem l'espai perquè quan vinguin no hem de fer un moviment general. Una, hi ha un coixí i hi ha un altre. Sí que la família els coixins. Molt bé, doncs benvinguts al Domo de l'Agustí. Que ja, com no us vam enganyar, pels que no el coneixeu, que és un lloc molt especial. Jo li dic que el Xiri en diria territori alliberat. Li deia la Plana és territori alliberat, el Negre és territori alliberat. Aquí hi ha un altre territori alliberat. I abans d'explicar massa el motiu d'aquesta trobada, doncs començarem fent les presentacions dels que som, però d'una manera globalística, que això és una cosa que ens va impressionar de l'Agustí de la darrera trobada que vam fer aquí, de com jugar amb el Globalium per presentar-nos d'una altra manera, que va funcionar superbé, ens va agradar molt tots. Només com a preàmbul, dir-vos que per nosaltres, i crec que també per molts de vosaltres que ja coneixeu el que es mou a l'entorn de la Fundació Vida Bona, del Negre, el llegat de Xirinacs, per nosaltres aquesta trobada és com fundacional d'alguna cosa. No fa gaire em deia una dona d'aquestes que tenen visió, que canalitzen i d'allò, diu que ara, aquest any, l'energia d'aquest 2020 és diferent del 18-19, que han sigut anys feixucs, anys complexos, i que ell deia l'energia del nou any entra cap a mig febrer. I mira, tu, per alguna cosa serà que el dia 16 ha coincidit que ha sigut com fàcil, dic fàcil perquè ja hem anat provant de fer moltes trobades aquests últims anys i costava, no? Costava de trobar el moment, els equips, i dèiem, doncs no forcem. I per nosaltres, sense cap gran expectativa, sense cap gran pressió, perquè tot el que funciona és perquè va una mica sol i ens és fàcil i ens ve de gust, no? Però sí que pensem que fer aquesta convocatòria de gent tan especial com els que esteu aquí i que compartim coses de fons, no? Del que en podíem dir llavors del nou paradigma, que pels que coneixem el llegat d'en Xirinacs, doncs segurament és el que ens ha vingut a oferir, llavors d'aquest anhelat i si em permeteu ser una mica humà, impacient, urgent, nou paradigma, perquè en molts aspectes ja comença a ser urgent, que vagi germinant, ja ho està fent. Doncs simplement trobar-nos, conèixer-nos, explicar-vos una miqueta els plançons que s'han anat com creixent al voltant del projecte del Negre, de la Fundació Vida Bona, i a partir d'aquí obrir-ho aquí, escoltar-nos, i si algú li ressona, diu, ostres, a mi em fa gràcia posar el meu granet de sorra amb això o amb allò, o amb això, amb allò i amb allò, doncs bàsicament és el motiu de la trobada. Llavors ho havíem pensat així. Venir aquí ja és un gust, ja és un privilegi, ja es respira un ambient i una energia que ens alimenta,
territori sagrat, no? Com ho deia el jefe, convit permanent, no? És allò, és una festa, una trobada. Començaríem fent això les presentacions, després comentar aquests ja anant més a la part funcional, no? El rerefons el tenim, el sabem, el podem refrescar una miqueta, no? La part més noumènica, utilitzant el llenguatge del Globalium, no? Més profunda, però llavors també quines formes va prenent a nivell funcional en el món on som. No? I la idea seria comentar quins són aquests grups. Jo no sé, hem de pensar el nom entre tots. Una idea era dir-ne grups llavor, per no dir-ne grups de treball o grups no sé què, són grups llavor, que ja els heu vist en el correu que us vaig enviar. Alguns potser podrem fer-ne aquí una estoneta de comentaris, com els que han de començar des de zero, els que ja tenen alguna idea, doncs posar-la en comú, i després faríem la pausa amb aquestes infusions i cafès i coses que heu portat, i després una altra estoneta de posar-ho en comú i també per parlar dels grups que no són que no haurem fet el grup de treball, per la raó que sigui, posar-les en comú perquè llavors comencen a haver-hi aquestes sinergies multiplicatives, idees, inspiracions, i ja està, després d'acabar de celebrar-ho, dinar, fer el sobretaula fins quan cadascú pugui, fins quan el mestre de la casa no ens digui bé, no us molesto més, segur que teniu coses a fer, i després ja decidir, no? Si qui vulgui continuar-hi en contacte amb això, que inicialment havíem proposat, perquè sempre ens va bé, no? Dins pel nom, doncs dir-ne, per exemple, el Consell de Vida Bona, una cosa així, no? És com aquest espai de trobada i d'anar eixamplant els poquets que fins ara poder portem aquesta missió, aquesta funció, aquesta vocació del Patronat de Vida Bona, dels quals avui aquí en som 3, dels 4 que som, l'Ariadna, el Francesc i jo, la Teresa està al negre, i ja està, comencem amb les presentacions. I moltes gràcies, és un goig que estigueu aquí. Benvinguts tots a casa nostra. Doncs, després quan acabem aquestes presentacions proposo que anem allà i estarem una mica més còmodes. Simplement estem incòmodes perquè ens mantinguem desperts en aquest moment. Si el cas us explico primer què és el Globalium. Alguns de vosaltres ja el coneixeu probablement, però res, una entradeta de 2 minuts. I després alguns conceptes claus, i a més aquests conceptes després ens presentarem. Es presenta qui vulgui, si algú vol passar diu passo i s'ha acabat. Llavors, ens costa molt entendre que és un mapa conceptual, que és un mapa de la realitat mentalitzada, perquè estem acostumats als mapes, sí, els mapes sí sabem l'útils que són, per exemple el mapa del planeta Terra. Ningú té dubte de que és un mapa del planeta Terra i que podem representar en aquest mapa. Veiem les distàncies i tal, però entendre què és un mapa del concepte, de la idea, de la mentalitat i del coneixement, és molt difícil. I el que estem acostumats és a veure mapes físics, bàsicament. Ara imagineu-vos, aquí em portava un exemple, perquè jo penso que a nivell de coneixement, actualment encara estem així. Quan volem dibuixar d'un coneixement alguna cosa, fem això. I això són els que més en saben. Els que més en saben representar una idea o un concepte. Però si vols saber més has d'anar a parar els llibres, els diferents llibres que hi ha, o a internet. Per mostrar-vos un exemple, quan no existien els mapes de la Terra, imagineu que ens presenten això. Mireu quin mapa tenim de la Terra. Ho dic perquè aquí posa Països de la Unió Europea, Espanya, Madrid, Portugal, Lisboa. Aquí no veus les distàncies. No veus... No hi ha unió. No saps com ubicar-te, no saps com anar d'un lloc a l'altre. Doncs a nivell de coneixement estem així. Ho dic per fer aquesta analogia. En canvi, ara, avui en dia, ja tenim mapes de la Terra i ben definits. I quines peculiaritats tenen aquests mapes? Pots tenir un mapa buit, pots tenir un mapa que et representa el que són les muntanyes, el que són els rius, el que són les planes, el que són els països amb les capitals,
Pots representar el que consideres, inclús els idiomes. Pots representar diverses coses. Doncs amb el mapa global de la realitat, que és una realitat mentalitzada, que han fet les persones, també pots representar qualsevol cosa. Podem parlar de política, podem parlar d'educació, podem parlar de justícia, podem parlar d'esports, podem parlar d'espiritualitat, del que considereu. Però és com això, i aquesta analogia trobo que és molt potent, perquè veus un mapa físic en el que pots dibuixar el que vulguis, doncs en un mapa de la realitat, conceptual, mentalitzat, també pots dibuixar qualsevol concepte que vulguis fer. Llavors serà un mapa amb una estructura fixada, però sempre variable. Igual que el mapa del planeta Terra, sabeu que tenim una projecció que no és la real. Ara mateix, la Peters sí que és la real, però la que tenim actualment no. Però ja hem arribat a una convenció de que ja ens va bé aquest. Val? Llavors, ara us repartiré uns fulls. És molt complex, però intentarem fer-ho fàcil. Sí. Vale. Mentre van passant els fulls, si us fixeu, 1, 2, 3, hi ha 4 colors. Sota aquests 4 colors podem fer-nos una idea, quan els expliqui ara, de en quins aspectes us considereu més vosaltres que com sou, vaja. Ja estan arribant. El tinc allà i està en això. Trobo que el sentiré, sí. Perfecte. Si us fixeu, els colors a baix diu què representen, què són, val? Aquest més color del mig és l'analítica, el blau són estructures, el verd són vivències, val? Ara jo faré un petit repàs per aquí i després, en lloc de dir-nos, mira, el meu nom és aquest i em dedico a això i ja està, doncs potser, depenent del que jo digui, vosaltres us penseu que esteu més alineats amb unes coses o amb una altra. En definitiva, tots som globals, Tots tenim una mica de tot, però tenim uns forts i uns altres tenim menys forts. Altres coses que tenim més deficiències o simplement no hi creiem. Val? Llavors, la part d'aquesta taronja és la part de l'analítica. La pregunta és, veieu que posa anàlisi aquí dalt? Tu et consideres una persona que vas per la vida amb observació i amb criteri en el que fas anàlisi de les coses? O ets una persona, a sota de tot, experiència, que actues sense pensar gaire. Aquests dos perfils existeixen. Per exemple, jo em situaria segurament més en l'anàlisi, jo mateix. Si tirem una mica més a la dreta, hi ha la lògica, que és, jo soc una persona que soc molt raonable, utilitzo molt la raó. En canvi, anem cap avall i està la tècnica i soc una persona que, a més d'utilitzar la raó, poden ser les dues coses. També m'agrada molt l'habilitat, tenir mètode per les coses, ser ben destre, vull dir, ser artesà, fer les coses de manera que tenen un procediment, no? Per exemple, m'agrada ser així. Altres persones no. Altres persones no els agrada ser així, per exemple. Per exemple, més a la dreta està l'objecte, que són les persones que són rigoroses, que són obedients, molt constants, que sempre cerquen l'estabilitat a la vida. Si us identifiqueu, us ho marqueu. Més a la dreta ja veieu ideica, metafísica, ètica. Per exemple, l'ètica són aquelles persones que els agrada actuar convenientment amb el conjunt. Però ja els hi surt de natura, ja sense pensar gaire. En canvi, més a dalt, l'ideica és que aquesta manera d'actuar la converteixen en un valor o en una ideologia. Llavors, si vosaltres penseu que també sou persones que heu fet les pròpies ideologies o, per exemple, jo què sé, us agraden la política o inclús la religió també és un dogma o també hi ha altres que són els valors de l'empresa, per exemple. Són convencions que les persones ens posem en base als nostres valors. Si tirem a l'esquerra, cap a la zona verda,
si us fixeu, està art, estètica, psíquica. Aquí estan les persones que potser us considereu que sou més expressius de manera creativa, l'estètica ja se'n va més cap a la fantasia, i si us fixeu entrem en el món del verb, que són les vivències, val? És aquestes, si a la psíquica, a la part de baix, són que els efectes a la vida doncs, et creen unes sensacions que són psíquics i t'afecten a la teva psíquica. Hi ha persones que normalment pensen més sobre el que li passa que realment senten. Val? Aquí estan les sensacions, les imaginacions, són ja més vivencials. Si us fixeu, al costat està sentiment, tot just, que és vivència pura. Aquí està l'alegria, la tristesa, el coratge. Vull dir, sí, hi ha persones que no senten ni són molt expressives, ni molt contents, ni molt tristos. Són sempre bastant plans. Probablement són els que abans he dit que són més constants, més estables, val? Però perquè potser la seva cultura els ha ensenyat a ser així. Aquí segurament les persones amb sentiments són les que noten més que s'expressen amb el sentiment, els senten més que els altres, val? I si us fixeu, a sobre està subjecte. Subjecte és aquelles persones que saben decidir a la vida en base al que li diu el seu interior. No en base al que ha après a la vida i li han ensenyat que és coherent. Aquí és la anticoherència. Aquí és, he decidit fer això, tot i que totes les variables que m'estan envoltant m'estan dient que no ho faci. Un canvi de feina, en el que vas a cobrar menys, però trobes que allò et crida per alguna raó, un canvi de vida, o el que sigui. Subjecte. Està en el verde. Són vivències pures. Són vivències pures. Vale? I arriba està el sentit. El sentit és el sentit d'allò que estàs entenent que està passant. Aquí, això és la intel·ligència. La intel·ligència és la capacitat de sentir coses contradictòries, però trobar-li el sentit i que això només es pot fer de manera intel·ligent. Per exemple, un acudit. Un acudit és la cosa més contradictòria del món, però rius. Perquè dius, hòstia, ja he trobat el sentit. Llavors, les persones intel·ligents saben inclús llegir el que està dient una persona, tot i el que està dient el contrari. I aquesta és allò que diferencia les persones. Val? Està bastant arrelat amb el sentiment. Jo trobo que han de ser persones que també sàpiguen de sentiments que estan a sota. Si ens anem més cap allà, si us fixeu ja és l'últim, el color. Els colors no tenen res a veure, és el que em donava el programa i ja està. Vull dir que segurament hi ha gent que posaria els liles més a les vivències, no? Més espirituals. De fet, la mística que està aquí baix, val? Que són... La mística la podem entendre nosaltres com les pràctiques de vivències espirituals. Val? Bàsicament és per el Panikkar, no? Ruth y Mon, que ho llegeixen Panikkar. Diría otra cosa. Pues fantástico. No dilo porque, ¿sabes qué pasa? Que estamos diciendo una palabra por un significado, por una cosa que abasta mucho. Claro. ¿Cómo dirías? No, es que el Panikkar, la mística la toma, dice, no hay, o sea, normalmente se toman los místicos como los espirituales, los que están allá alejados, rezando, ¿no? Pero él le da a la mística una condición de cada día vivirlo con mística. Esto es un momento místico, o sea, no es una cosa que se ha vuelto tan digna de unas solas personas por allá escondidas rezando. Está muy bien. Sino es vivir la vida con una condición mística, es encontrarle un sentido de unión, lo que dice... Perfecto. Mira, me va muy bien que digas esto porque, si os fijáis, al lado está el amor y toda esta franja que es de color lila es unión. Y el amor es lo que une. El nomen, lo que hay arriba, és la pau de la unitat profunda, és l'esperit únic. I la saviesa, que és el que hi ha dalt, és el coneixement savi, els proverbis, que el que fan és unir, tot en unir en un petit proverbi. Val? Ens hem deixat la mítica i la metapsíquica, que aquí ja són les llegendes, les màgies, tot això, tots els nostres herois, tot això. Llavors, jo ja està. El que faria és, si voleu fer una ronda, diem el nostre nom i dieu, doncs mira, jo encaixo amb aquest o encaixo amb l'altre.
D'acord? I no duraria més d'1 minut, una cosa ràpida, perquè així ja no hi dediquem gaire temps. Per on voleu començar? Comencem pel Francesc? Jo mateix. Sí. Em dic Francesc, soc de Centelles, soc mestre i aquí, no sé, per esclar això, tinc una mica de tot. I què més? Potser estic més amb els teòrics que amb els pràctics, amb els de baix. I després dels 4, no sé. Clar, és que és tot una mica... Considero el pràctic, també dona molta importància a espiritualitat, vull dir, clar, com que és una cosa global, tens una mica de tot, sols mires una cosa, potser enfoques més per aquí, una altra cosa per allà, no sé, hauria de reflexionar estona. Vinga, després en paraula. També podem dir a què ens dediquem, una miqueta, i de què coneixem el projecte, si és que el coneixem o no. De què conec? Sí, una I mica. de què et dediques? Vaig anar a visitar parlant, el vaig conèixer, arrel de fer el camí de vida bona un estiu, després vaig conèixer el negre i aquí doncs, em vaig implicar perquè em va agradar el projecte. Com una cosa pràctica de portar el que va la gent per Xirinacs. Vull dir que està molt bé. I a què et dediques? Mestre, ja ho he dit, sí. Perdó. Mestre, sí, mestre. Mestre primària. Em dic Jordi, soc de Barcelona. Se'm fa extraordinàriament difícil ara fer una aproximació concreta, però la faré. Soc cooperativista, els Maria Xirinacs ens en conèixer fa ara 40-41 anys i en fi, està situat dins meu com a mestre, amic, company de lluites i en fi, el que molt probablement podem compartir entre moltes de nosaltres aquí. Posats a triar un viatge respecte al Globalium, estic molt més pròxim a la pràctica i a l'experiència des del sentiment, allò que empeny és la intuïció, el sentit de fons intuïtiu, i sense que això comporti obviar la necessitat d'avançar teoritzant la pràctica. O sigui, no he construït o no construeixo el meu viure des d'una teorització prèvia, sinó que la teorització ve associada a la necessitat d'ordenar una millor comprensió de la pràctica, tant per poder-la explicar com perquè se n'accentuï el sentit de fons. En fi, cooperativista del món de l'economia social i solidària, impulsor d'una cooperativa de la que va formar part també Lluís Maria Xirinacs al començament, que ha treballat i s'ha especialitzat en temes d'assegurança ètica i solidària, o sigui, l'equivalent de la banca ètica, però en el món de les assegurances, per dir-ho d'alguna manera. Això. Ars cooperativa, si s'ha de fer assegurances. Ars cooperativa. No ho hem demanat, però si també voleu, algú vol dir una pinzellada de què us ha motivat a venir a aquesta crida, també podeu dir-ho, Si... O sigui, tenint en compte la vivència de la contradicció, quan es proposa, doncs immediatament des d'aquesta reflexió dius sí, o sigui, no penses per què vull estar-hi, sinó que dius sí, em ve de gust, i la contradicció en relació a aquest matí com m'he despertat, dic, hòstia, una mandra, però al final estàs aquí, no? Per això és una mena de constant, que passa. No, el que ha motivat és una barreja d'expectativa i de fidelitat de fons. Per dir-ho molt ràpid. Molt bé, em dic Roger, també soc d'aquí de Barcelona. També em dedico al món de les assegurances i amb en Jordi hem estat amb coses conjuntament i bueno, fa també anys que ens coneixem. Vam estar a punt d'ajuntar les dues corredories, vam estar quasi molt a prop, però no.
No va passar. No. Però seguim aquí. A nivell de per què estem aquí, doncs una mica amb aquesta intuïció. Jo també em moc bastant per la part de baix del quadre aquest, soc bastant pràctic. Crec que l'amor sí que és un dels elements importants que em mou a fer coses i sobretot dels elements de baix jo crec que l'experiència és una mica la... Primer poso en pràctica les coses i després intento una mica això, ordenar-les i entendre-les. Estem aquí perquè vam conèixer, de fet, el Negre fa l'agost, o sigui que fa poquet. Vam participar d'una de les trobades allà i ens hem anat involucrant i te'n vas adonant que al teu voltant tens gent que ha estat en connexió amb xirinacs, no només el Jordi, sinó també altres amics i companys que han estat molt involucrats i han conviscut amb ell, i vas descobrint que és una cosa que tens més propera de lo que et semblava, no? I amb la il·lusió aquesta d'intentar portar alguna cosa i fer créixer entre tots el que surti. Doncs jo em dic Olga, el Roger parla en plural perquè és tota una descoberta conjunta la que hem fet. O sigui que també conec el Negre des d'aquest estiu i no sé, jo vaig veure com molta veritat en tot el plantejament i a mi de veritat em crida molt, llavors potser per això he anat com seguint fidel a les crides que heu anat fent, no? O sigui, intueixo que es pot construir alguna cosa des d'una cosa, d'una transparència molt bàsica, però tampoc puc raonar-ho massa més, el perquè. La meva vida és una barreja d'objecte i subjecte. Jo crec que vaig créixer en l'estructura i en l'objecte i vaig estudiar empresarials i em vaig construir des d'aquí, però després vaig decidir ser educadora social i vaig anar més en el món de les vivències i dels sentiments i de... Bueno, tinc com la sensació d'estar en camí, d'un lloc a l'altre. Ara en aquests moments em dedico a la gestió en una entitat social i crec que ja em jubilaré buscant coses en aquest àmbit, diguem-ne. I no ho sé, perquè això, com ha dit el Francesc, dona per reflexionar-ho molta estona, però si és amb una pinzellada potser ja està bé, no? No em deixo res bàsic. Doncs ja està. Jo em dic Gemma, vinc de la Bisbal d'Empordà i a mi em passa una mica com amb l'Olga, estic en una estira i arronsa entre l'objecte i el subjecte, entre el blau i el verd, segurament per educació i per moltes circumstàncies m'he mogut sempre una mica sota unes pautes ja establertes, però per dintre sempre sents que hi ha alguna més que t'estira i en aquest sentit el Negre m'ha ajudat moltíssim. Jo el vaig conèixer una mica abans que ells, el mes de juliol, i alguna cosa hi va haver que va ressonar dins i a partir d'aquell moment he anat una miqueta seguint aquesta crida també una mica, no? I deixant-me portar a veure cap a on va tot plegat, perquè és una cosa que realment em fa sentir molt bé. I això, fins aquí. El meu nom també és Gemma. Jo treballo a la Generalitat, treballo al Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació, però no soc tecnòleg, sinó que soc jurista, que és un altre tipus de tècnica. I quan ha començat l'Agustí a descriure els conceptes que tenim aquí, ha començat a partir de l'anàlisi, jo pensava que em situava a dalt, no? Perquè l'observació i el que capto és el que em mou. No? I després me n'he adonat que observava per sentir. No? Jo avui estic emocionada d'estar en aquest espai, o sigui, físicament ho noto, l'acceleració del cor em batega, o sigui que realment, inicialment em pensava que era una persona que analitzava, però analitzo perquè sento i el cos em demana posar-li nom al que estic sentint i el per què ho estic sentint, no? El sentit del per què físicament em crida, em remou i m'emociona, literalment, i així ho visc. I estic aquí perquè un dia vaig sentir
el Lluís en una reunió de treball en el que exploràvem inicialment des de l'àmbit dels espais dels comitès de defensa de la República i el vaig sentir. Jo en paral·lel també havia començat a llegir en Xirinacs des de l'àmbit més jurídic, des de tota la seva experiència com a senador, perquè a mi el públic i la política pensada no des de l'estament o del sistema en el que ens ha tocat viure, sinó des de la política, des de l'experiència de lo comú i de com ho vivim des de lo comú, és el que em mou, no? I m'apassiona observar-ho i la permanent exploració de quina és la manera millor de que tots podem reconèixer-nos amb la capacitat de ser gestor d'aquest espai comú, no? Que són narratives molt fortes les que sentim i les que imperen, i a mi em genera una certa també físicament intolerància el fet de la resistència de veure com ens han condemnat a ser, o ens han determinat a ser presoners dels nostres possibles, que són els seus possibles, no? Els que humanament podem arribar a assolir. No només el vaig escoltar, sinó que em va agradar el to de veu, no? El que deia i amb la calma que ho deia, perquè el que ens passa és com que estem tan enrabiats amb aquesta frustració, majoritàriament els espais que compartien el barri a Barcelona. Per mi tenir això, un CDR a Barcelona, per mi era una cosa preciosa, perquè no soc de Gràcia. Els de Gràcia ja ho han viscut tota la vida, però jo no en soc de Gràcia. Estic a prop, però no. I aleshores em va compartir un document i a mi em va sorprendre perquè no només llegia les paraules, era un document que les comptava. I així li vaig traslladar. Des d'aquell moment que sempre he intentat que quan ell creia que hi havia algun espai on jo podia fluir aquesta cosa que em movia, doncs sempre li he transmès la necessitat de que ho compartís, no? I donar-me aquest regal de compartir-ho. Ara feia molt temps que no ens parlàvem i casualment ens vam parlar, jo li vaig dir que estava portant un projecte que creia que tenia molt sentit i que podia ser molt potent i ella em va dir, doncs mira, el 16, si de cas vens i ho comparteixes. Per tant, agraïda, evidentment, a l'Agustí, als veïns de l'Agustí per haver donat aquest espai i que puguem seguir tots nosaltres. Per tant, sí, estic a baix. Tu també et presentes? Sí. Jo és que estic pendent de Mateu. Estic pendent d'un cotxe que està arribant. Però el Sergi pot gravar. Algú que agafi la càmera. Home, ets una més, clar que sí. Bueno, el Lluís m'ha demanat que gravi, però jo no he demanat permís, per tant, si algú que no vol ser gravat, que ho digui i de fet ho puc borrar. Tampoc em faràs cap ús, no? Bueno, si es graves, queda com arxiu, diguem-ne. Ja, però... Que no fa falta, bueno, de fet tu també estàs gravant. No, però sí, grava. Ens interessa molt. No digueu el que hem de fer, jo, per això, Si no, ara estic... Encara una mica que no toca, ho borraré tot. És que no estic acostumada a canviar la vida. Bueno, doncs... No cal que miris a No càmera, cal que miris a càmera. No sigues tan professional. Efecte professional. Jo soc l'Ariadna, jo formo part de la Fundació Vida Bona, del petit equip que està gestionant el projecte del Negre. I bé, no sé, seré molt breu. A mi tot el llegat dels Xirinacs m'ha entrat a dins d'una manera molt profunda i ha sigut molt transformador. Aleshores, bueno, doncs, des de llavors, sobretot des de que es deixa morir, el 2007 fins ara, ha sigut com una immersió. I també alhora una immersió que ha tingut, s'ha traslladat, s'ha traduït en un compromís. I per això estic aquí i per això també estic implicada en la Fundació. I respecte al tema de com em podria descriure a partir del Globalium, doncs sí, també una mica com tu, no? O sigui, bastant des de baix, o sigui, tot el tema de vivències, la percepció així com més sensitiva
emocional de les coses, doncs és des d'on les visc, no? Des de la intuïció, però alhora també hi ha una part per mi important com d'estructura, veig, o sigui, no sé, hi ha com un diàleg, no? Com una dansa, també suposo que tots ho tenim, no? I allà estic i molt contenta, molt feliç d'estar aquí compartint i que compartim el viatge també, perquè l'equip de la Fundació fins ara és molt petit i per nosaltres seria una joia, no?, de poder incorporar les persones que poguessin acompanyar-nos en aquest camí, radiant aquestes petites llavors, no?, des de la humilitat i des de moltes ganes d'anar sembrant nous paradigmes. Moltes gràcies. Molt bé. Jo soc en Sergi, jo soc el company de l'Ariadna. Llavors a mi això, o sigui, jo intento tindre una obertura molt gran i trobo que això no em fa mal a mi. O sigui, és tant el negre com el global i més, és una cosa que jo me l'he trobat i, bueno, doncs sí, mira, em va bé, em va bé. Aleshores, jo vaig pensar la meva vida, diguéssim, jo vinc del món de les belles arts, de la impressió, i ara m'he convertit en més tècnic. I llavors, de la creativitat, ara, o sigui, la creativitat em generava un esforç que ara m'he convertit, crec, en un bon tècnic i he deixat aquesta banda més creativa per l'execució. I de moment, no sé, trobo que la vida és això, no? És com un canvi constant, no? I ens hem d'anar adaptant amb el que, no sé, jo soc una persona bastant pràctica i m'agrada molt la comoditat i les zones de confort. I llavors, no sé, amb això, ara en aquest moment estic molt a gust, amb aquesta manera més tècnica, més matxaca, no? I res, amb això estic. Jo soc Núria. Altra Núria. Jo vaig vindre d'Elx fa ja molts anys. Per alguns soc la Núria d'Elx, per altres soc la Núria de Vidabona. Vaig arribar... Estic molt emocionada. Em passa com a la gent, m'atega molt el cor i no sé molt bé què fer amb tot això. Bueno, està clar on estàs tu, A la follia estàs. No, jo dono gràcies a la vida perquè si te deixes vida bona és un topotocos, no és només un teotocos. I jo vaig arribar el 2005 a una barraca valenciana del nord sota el santuari de Santa Maria de Vidabona. Vaig deixar de ser d'Elx i nena per a ser mare de 2 fills que vaig parir i criar allà. I, a part de mestra i comare, acompanyant de maternitats i dols, vaig decidir enllaurir-me con mi en Vidabona. Aleshores me'l vaig menjar, que això és més objecte, no? O és més pràctic, no? I al Xirinals el recorden ells en el casal quan era un adolescent, que les úniques enganxines que arribaven dels països catalans eren de l'Assemblea i el Plant. I clar, quan això arriba a ells i tens 18 anys i estàs vivint un procés de supervivència, doncs fa que, que emmiralles certes coses, no? O acompanyes el complexe d'algo, no? Que totes les tecles estiguen. Per a mi, Xirinals va ser sempre el del convit permanent, el de la taula redona, el que comptaven tots, de Salses a Guardamar i de Farabamau, i comptàvem tots. Aleshores jo no sé triar si ser barret, peus, mans o cor. I com en principi el que hem de fer és desxifrar què és el que això vol dir, doncs poder fer l'amor entre tots els cossos trobem tindre aquesta quarta dimensió perquè els nostres fills
o nets la puguen ensenyar en les escoles, perquè és una llavor de llibertat, així que plegada a la saviesa que em dona l'amor i al camí mític de la mística i des de l'estètica del signe i el significat de la psíquica, doncs agraïdes al poliedre i emocionada d'aquesta gratitud baixada de riba mala per a entendre el tot i el no res. I gràcies, univers. Gràcies. Sento Núria i jo ara baixo el nivell un altre cop. Però sí, jo soc la Laura, soc de Tàrrega i soc biòloga. Crec que soc una persona més aviat analítica, però sempre amb el subjecte com a nucli. I vaig anar a parar al Negre perquè vam veure per internet amb la Maite que es feien una setmana col·laborativa per Setmana Santa i vam dir hem d'anar. I des d'aleshores, sempre que he pogut i he tornat, perquè sempre s'aprenen coses allà i perquè té molt sentit. I és difícil explicar quan una cosa té sentit, per què té sentit, quan una cosa va tant amb els teus valors, és difícil d'explicar-ho. Però sí, crec que tot el que es fa aquí és útil perquè al final el que ens ajuda és a resoldre problemes de la societat on vivim, de la manera en què funciona i crec que per això soc aquí. I crec que no em deixo res. És això. Bueno, yo me llamo Ruth y estoy aquí por casualidad. Bueno, pero en el fondo he tenido una búsqueda espiritual muy, o sea, y hemos tenido una... A ver, la realidad es que fuimos cienciólogos, digo, porque nos conocimos en cienciología con mi marido. Fuimos cienciólogos, no sé si han oído hablar de esa historia, 25 años, me tiré la vida casi prácticamente, y digo me tiré porque en el fondo nos dimos cuenta que era un... Bueno, finalmente nos salimos, es una historia muy larga. Entonces todo esto terminé leyendo al Paniquer y claro, al salirte, estar 25 años metido en una secta, al salir te quedas totalmente desorientado en la vida. Entonces encontré al Paniquer y yo en este gráfico me pongo mucho en la mística, porque encontré que vivir la vida con mística es vivir cada momento y es darle un sentimiento de sagrado a cada instante. Y me pareció fantástico. Y entonces ahí sentí que todo volvía a cuadrar. Y para mí fue fantástico. O sea, yo adoro Paniquer, no lo conocí, pero me pareció un hombre maravilloso. Me dice Agustí que Paniquer y Sirina se conocían y todo esto. No, me falta conocer ese otro ángulo, pero por el lado del Paniquer soy una aguerrida seguidora. Y bueno, no sé por qué estoy aquí ni por qué la vida nos ha llevado hasta acá, pero bueno, yo me dejo llevar. Y me encantan todos, me parece gente personas muy, con un fondo muy bonito. Y digo, estamos aquí porque un día yo pensé, estando en la casa, yo decía, qué lugar tan bonito, qué bueno que viniera gente de buen rollo a... no sé, que lo disfrutaran. Y bueno, aquí está la cosa. Y qué bueno que estén aquí. Muy bien, gràcies. Hola a tots, jo sóc el Món. Res, sóc amica de l'Agustí i encantat de conèixer-vos a tots. I no em vull identificar amb res del Globalium, perquè m'identificaria amb tot. Però m'agrada molt participar d'aquestes converses, de ser amb vosaltres i de conèixer-ho.
Res més. Gràcies. Bé, jo sóc el Ramon. Jo vaig conèixer el Xirinacs fa molts anys arrel del Lluís, que el vaig conèixer a la Plana, i un dia el Xirinacs també vam coincidir allà a la Plana ell i jo, i em va dir que hi havia el Xirinacs, i vaig dir, el Xirinacs, carai, aquí què fa? I llavors a partir d'aquí que el vaig conèixer i també vaig anar a les sortides que feia al camí, i el Xirinacs venia alguna vegada i ens feia una xerrada i jo em quedava bocabadat davant d'ell. Ostres, aquest home, però això que és massa, no? I em va atrapar. I, no és que m'impliqui molt amb el seguiment, amb Xirinacs, amb el Negre, però sempre està allà, no? I aquí estic per això, no? Perquè sempre per mi el Xirinacs és el meu gran mestre i m'identifico molt amb el que ell ens ha ensenyat. I llavors, amb el que m'identifico aquí, jo he treballat en disseny industrial i, per tant, la tècnica, l'experiència, o sigui, tot estava al voltant del fenomen, no? La tècnica, l'experiència, la ciència, l'anàlisi, la lògica, tot això és el que m'identifico molt, no? Però després em vaig passar a l'art, vaig deixar l'enginyeria i ara soc professor d'aquarel·la, aquarel·lista, i per tant, també l'aquarel·la no només és expressió i tal i qual, sinó que també hi ha molta experiència, molta tècnica. Requereix molta tècnica per poder fer una aquarel·la, no només l'estètica, no? I per tant, també està al voltant d'això, no? Tant el disseny industrial com l'artista, m'identifico amb això. Bé, jo soc la Núria, l'altra Núria, i jo no coneixia el Xirinacs només de sentir-ne parlar i és una mica vergonyós perquè soc de filosofia, però quan el vaig conèixer a partir del Globalium em va agradar molt i malgrat sembla ser que la gent de filosofia a vegades ens ha de desquadrar, però a mi em va quadrar molt. I sóc aquí perquè em crida Vida Bona també, el projecte també. I sóc professora de filosofia i, ja només el fet de dir que soc de filosofia diu una mica el viatge que... Jo em moc molt per, suposo, si fes un viatge personal, diria que soc molt... O sigui, el que em va moure a fer filosofia sobretot era els sentiments, l'emoció, sobretot el dolor i el mal, i buscar sentit, significat. I el que em mou més a nivell de filosofia és l'ètica, la política i l'antropologia, entendre què hi ha darrere i buscar resoldre això, aquest tema, el dolor, el mal, etc. I clar, si a partir d'aquí, després de ser durant molt de temps extremadament teòrica, molta gent diria que soc molt analítica, i vaig ser-ho extremadament. S'ha d'admetre que soc molt emocional i si hagués de trobar una cosa que ho lliga tot, seria l'amor. I a nivell vocacional, a nivell professional, jo penso que aquesta és la resposta i el sentiment i l'experiència i l'emoció també. En l'àmbit de l'ètica penso que és molt més important això que no pas la part teòrica, que també ho és. I l'amor també és el que m'ha reconnectat amb la part mítica. I ja està. Un viatge per aquí. Molt bé.
I a mi em va agradar molt quan l'Agustí la primera vegada ens va fer presentar a través del Globalium. Trobo que és una eina molt que ens eixampla i dona molt més capes al dir em dic tal, soc de tal lloc, em dedico a tal cosa, no? I realment jo també m'adono com el món, no? Que amb els anys cada cop si ens hi acompanyen bé tendim a anar activant gairebé totes les facetes de la realitat. Jo fent una ràpida trajectòria poder vinc d'una adolescència i joventut d'estar molt a la franja de dalt, molt mental, molt analític, molt ideic, no? Les ideologies, i el meu camí vital ha estat com anar passant d'aquesta dimensió més mítica, analítica, lògica, estratègica, no? Ideica, etc., anar-ho baixant cap a la realització pràctica, no? I això a mi és el que potser m'ha anat fent sentir fèrtil. I per mi un fertilitzant clau va ser conèixer Xirinacs, no? Realment em va com fer esclatar com aquesta mimosa que tenim aquí, no? I llavors jo també és un altre aspecte que tenia bastant apagat. Potser era la part de les emocions, dels sentiments, que seria la part de la psíquica, no? El sentiment en el Globalium, que també se li dona molt el sentit de la força vital, no? que mou el subjecte. Jo en tenia molta, de veritat. La veritat és que n'he gastat massa per poder tirar endavant alguns projectes, tots aquests projectes que m'han superat moltíssim durant molts anys i m'he vist obligat a abandonar el barco o acceptar de cremar part del barco per anar a alimentar la caldera. I llavors vaig optar per la segona opció i per tant en aquesta part ara m'estic com també refent, regenerant i estic molt content. Però la part de les emocions i sentiments, la veritat és que inclús abans les tenia menys tingudes, no? Les tenia com dir, això no és l'important és l'ètica, no? L'espiritualitat, les ideologies, i llavors he anat descobrint que no? I concretament una frase, me'n recordo també que en el Globalium, quan el Xili parlava d'això, deia quan sentim una emoció és que alguna cosa ens ha fet tocar una corda en la que tot l'univers ressona dins nostre, no? I per tant li hem de posar molta atenció a aquella emoció, què ens està dient, no? I vaig dir, ostres, llavors no és una cosa de segones, no? Si realment és així. I llavors també vaig anar com aprenent una mica d'habilitats emocionals que en tenia ben poques. M'encanta la visió de la mística, jo la comparteixo, aquesta més panicariana, no? I potser més de la gent, del sentit comú, que és que no cal, la mística no és levitar i no és tenir un èxtasi d'un moment que he sentit no sé què, però que després en la meva vida no sé si això em transforma d'alguna manera. I jo veig mística en la gent senzilla, la gent de pagès, que acullen a qui li ve a casa, que comparteixen el que tenen, que no fan malbé al medi perquè se saben tot, que són part de tots i de tot, no? I per mi això és la mística que a mi m'interessa i també la visc molt així. I estretíssimament lligada amb l'amor, no? Jo no n'era conscient i una vegada em van tirar l'horòscop maia i em va sortir que la meva carta central era l'amor, i vaig dir, l'amor. I llavors vaig entendre que sí, no? Que és aquest amor més humà, més còsmic, no? Que és el que pot ser, és el motor de la vida i si hi ha amor és el foc i llavors hi ha fum, no? I si no hi ha fum és que per molt que en parlem és que potser no estem en l'amor, no? I l'amor és fruitar, és morir per donar, és morir per créixer i per tant sí que he anat baixant molt cap a l'amor, cap a l'ètica. Jo potser em sento molt fort en l'ètica també, no? En aquest escoltar aquesta veritat interior, no? I que deia el Gandhi i un cop la sents de debò entregar-t'hi, passi el que passi, peti el que peti, perquè és allò, no?
i aquí sí que m'hi sento identificat. A vegades he hagut d'aprendre també a modular l'ètica per tenir en compte una mica això, els sentiments i les emocions, que a vegades massa ètica m'ha fet trinxar emocions o sentiments més subjectius, no? de segons quines persones, i també m'ha portat problemes. Llavors també és anar aprenent aquest equilibri. L'art també m'hi sento molt identificat. Jo no faig arts plàstiques, bueno, una mica sí, cançons, músiques així d'aficionat com a cançó d'autor, però m'ha agradat molt eixamplar la visió d'art, no? Que és que tot el que mirem ho podem veure amb ulls d'art o no, o amb ulls de ciència o amb ulls d'altre tipus. I la vida, no? L'ofici, tot el que fem pot ser un art en sentit més ampli. I podem mirar i meravellar-nos de la llum, de la natura, de les textures, de la sorra, de l'aigua, del que sigui, i és un esclat sense posar-hi ment de l'art que també em va ser molt alliberador. I potser per acabar diria que el subjecte aquest també per mi és molt, potser ha sigut un dels centres, no? Entès com la independència personal i col·lectiva, és el ser. Aquesta sobirania que és potser l'única cosa que depèn de nosaltres, perquè tota la resta són dons, per mi, no? És aprendre que tota la resta que puguem arribar a fer a la vida són dons i no tenen cap mèrit nostre, no? I que l'únic mèrit és el subjecte, és el dir sí o no a cada cosa, i deixar-nos aprendre per aquest esperit, no? Més gran que ens mou, i saber que som no un subjecte d'individu, sinó també aprendre que som subjectes comunitaris, som subjecte de la nació, de la humanitat i de l'univers sencer, no? És a dir, aquesta grandesa, aquesta espiral que tenim aquí, no? Del camí a la plenitud, que té aquestes 3 voltes, és enormement eixamplador, no? I clar, també em va fascinar tot aquest univers que ens oferia el Xirinacs a través d'aquest mapa, que és el Globalium, però que no és un mapa només, perquè el mapa seria la part de dalt mental, sinó que el mapa està fet per fer camins, i els camins són de baix, no? Són trajectes vitals, trajectes reals, i això és el més gros que a mi, de tot el que he pogut llegir, de tots els autors que he conegut a través de llibres o de conferències, jo no creia en els mestres i vaig dir, hosti, és un mestre i és el meu mestre aquest paio, no? I des d'aleshores aquí estic, i molt content que puguem compartir aquestes coses que normalment en molts llocs no es poden compartir, i amb gent com vosaltres doncs tots més o menys ressonem amb aquesta corda, no? Jo el que veig per això és que podríem anar picant, no? Una mica de tot arreu, no? Com a individus, o sigui, podríem anar saltant. Potser en llocs estaríem més còmodes que d'altres, no? Però seria el full aquest seria la persona en si. Sí. Hi ha llocs que s'expen, no? Però tots ressonen, no? Una mica més, una mica menys, però bueno, són coneguts. Faltes. El Mateu. S'ha deduït una mica de què va la història. Us esteu presentant, no? Sembla. Bé, jo estic sorprès d'aquest espai i totes aquestes cares que no en conec cap, excepte unes quantes. A aquest costat hi ha el Lluís. I estic en un moment doncs, de descoberta i de recerca, en un moment que dura des de l'any 2010, que ve des de l'any 2010 aproximadament. Vaig començar a veure que el que feia doncs, no m'hi acabava de trobar bé. Com si estigués programat a fer una sèrie de coses i a treballar una mica el que deia ell, no? Més a la part de dalt, no? En la part mental, no? Soc una persona bastant mental. I res, he anat fent camí, he anat fent doncs, teràpies d'aquestes així, bueno, un tema de treball personal, programació neurolingüística, soc terapeuta gestalt ara, he fet algun tema de constel·lacions també, imparteixo formació i bueno, faig terapeuta, i a més tinc una feina estable que em dona per viure. I el motiu pel qual estic aquí doncs, és perquè en aquesta descoberta doncs, també vaig explorar
la part de la creativitat amb la poesia, o sortir una mica del que era la meva feina corrent, no? I un estiu, no sé per què, vaig anar a parar al Negre i vam fer doncs, una mica de camí, no? I vam entrar en la mística i en l'escètica i vaig trobar que era com una mica un argument com indígena, no? Com si nosaltres... Jo hagués estat fent coses que venen dels Estats Units, d'Alemanya, la Gestalt, totes aquestes coses, i com vaig trobar com un racó en el que, a través de la veu d'en Xirinacs, doncs hi havia... li trobava sentit, no? Un sentit més d'aquí. I això em va engrescar, i bueno, també tinc aquest sentit de la identitat i de la sobirania, de sentir-me jo mateix, i bueno, i això, i la comunitat també, un espai on poder parlar d'aquestes coses i poder-ho fer amb tranquil·litat, no? I res, no sé, encuriosit i agraït per aquest espai. Estigui parlant i que tothom m'escolti. I si et poses al mig per sonar, et sentiràs a tu mateix. És impressionant el so. Si et poses al mig és impressionant. Sí, ressona. Hi ha una sala allà a la casa museu d'en Dalí, que no sé si heu estat mai, que és una sala com aquesta, així tancada, però encara és... O sigui, tu et poses en un lloc a parlar, o sigui, jo estic parlant aquí i és com si t'estigués parlant a l'orella. O sigui, tu, per exemple, jo li dic amb ell, ostres, has vist quines sabates portes? Això passa a l'altre... I l'altre diu, perdona. Això passa allà. Sí, és un efecte físic, no? Sí. Molt bé.